I d'ací unes setmanes tindrem al carrer les fogueres de Sant Joan. Els preparatius estan ja en la recta final i ahir mateix vam visitar el taller d'un dels artistes foguerers. Esta vesprada, a les 8, s'inaugura l'exposició del Ninot. Però la nostra companya Maria José s'ha colat abans d'ara. Mariajo, ja estàs passant revista per ahí? Vamos, passant revista i constatant que així estan en la llotja del Peix els 193 ninots que opten a lliurar-se de les flames. Estan 91 infantils, n'hi ha un més, una foguera més, 91 adults i també les barraques i els oficials. I constatant que a pesar de que és un fet que hagi baixat el pressupost de les fogueres, no han retallat i no han escatimat en res per a fantasia els artistes. I si parlem de fantasia, pues mira, Mercat Central ha trobat la inspiració en un mestre de la fantasia i de la literatura de ciència-ficció com és Julio Verne, i així va este homenatge tan poètic i molt bonic en el que no falta detall. Per exemple, tenim el submarí d'eixa obra de les 20.000 llegües en viatge submarí, i si no, un detall també molt bonic és este globus de la volta al món que deixa volar la imaginació sempre a través de la tinta. Les fogueres és una festa, pel que podem veure en aquesta exposició del Ninot, és que s'inspira també en una altra festa. Te recordaràs, Laura, que vam estar al taller de Patxi per a la foguera Port d'Alacant. Era el Carnestoltes venecià. Sí, sí. Pues bé, el Carnestoltes, Laura, també li ha servit d'inspiració als germans Gómez Fonseca per a el Ninot de Gran Via la Ceràmica. Ui, que xulo. I això és xulo, és molt colorit, molt verdet. L'exposició del Ninot, la veritat és que nosaltres hem tingut la sort ja de que hem visitat alguns tallers, ja estem acostumats a veure ninots, però al públic li agrada molt perquè és la primera vegada que ja comencen a veure ninots, a olorar la festa. I així, en esta cita que comença avui a partir de les 8, n'hi ha morbillo, sobretot d'un any per a l'altre, per a veure quin és el ninot de la foguera que va guanyar l'any passat. Bé, doncs enguany Vicent Martínez per a Florida Portatge ens porta esta fantasia molt alegòrica en homenatge a la nit de Sant Joan, entre el foc per la part de dalt i l'aigua per la part de baix. Escolta, Maria José, digues. Una exposició molt democràtica perquè és que sempre tria el públic i això està molt bé. A més, ho hem de dir, perquè totes les fogueres, el bo que té això de l'exposició del Ninot és que totes les fogueres entren en el mateix sac. I té igual que siguen de categoria especial, que siguen de quinta, de sexta, perquè és el públic el que tria. Tenen fins al divendres que ve, ells paguen €1,50 i eixa entrada en la que poden entrar així a la sala d'exposicions els serveix per a dipositar el seu vot, en la qual cosa pot ser qualsevol. I fins ara t'hem ensenyat els ninots de categoria especial, però nosaltres enguany ens hem fixat també en els de primera categoria, perquè igual, Laura, alguna sorpreseta podríem donar, perquè, per exemple, ens ha agradat especialment este que tenim així, que és una fantasia, estes que veus així, treballadíssim, Està molt treballat, té molt de detall. Laura, mira només les arruguetes, els pèls, els cabells, tot. És Goya, que està assetjat per els seus fantasmes per a crear la seva sèrie de retrats. També hi ha un homenatge a la tauromaquia i veiem tots els detalls, com per exemple el barret en les seues veles. Bueno, que queden hores per a inaugurar esta exposició del Ninot. Nosaltres hem vist només una xicoteta selecció de què són els ninots de primera categoria, també els d'especial, i seran 11 dies per a resoldre aquest dubte tan gran de quin serà el ninot que anirà al Museu de les Fogueres i es lliurarà de les flames. Pues moltíssima sort a aquests 193 ninots. Gràcies, Maria José. De segur que